Hola a tots i totes. Avui parlarem de les inscripcions a cicles formatius de grau mitjà. Soc Mamel, una de les tècniques del CAR, Centre d'Assessorament Acadèmic per a Joves. Què és i què fem? És un servei de joventut de l'Ajuntament de Barcelona. El que fem és donar informació, orientació i assessorament en temes acadèmics. En aquesta xerrada tutorial d'avui parlarem una miqueta i de dues parts. Parlarem primer de què hem de tenir present abans de fer la preinscripció i després com omplir el formulari de sol·licitud. D'acord? Vinga, comencem? Perfecte. A tenir present abans de fer la preinscripció. Primer de tot, conèixer els cicles formatius de grau mitjà que hi ha, quins són els que m'agraden i els centres on ho fan. Tota aquesta informació la podem trobar a la pàgina web del Departament d'Educació, Estudiar a Catalunya. Allà també trobarem tota la informació de preinscripcions. També, molt important, tenir present els criteris de prioritat, els requisits d'accés i la documentació que necessitarem. Dintre d'aquesta documentació ens demanen el número d'identificació de l'alumne, que és com el DNI del col·le. On ho puc trobar? Al meu centre, en el certificat de notes o per internet. Super important. Pensar en més d'una opció. Ordenar-la sempre per ordre de preferència. I una altra cosa també molt important és mirar el calendari. Tenir present el calendari de tot el procés. No només la preinscripció, el període de preinscripció, sinó també quan ja surten publicat el llistat provisional, el llistat definitiu, el període de reclamacions per si tinc que entregar alguna documentació. Continuem. Important, clar, quan parlem de cicles hem de tenir present que sempre parlem de formació professional, arts plàstiques i disseny, esports i arts escèniques, perquè la manera d'accedir és diferent. En el cas d'arts plàstiques i disseny, ensenyaments esportius, arts escèniques necessiten una prova d'aptitud, a més de tenir el requisit acadèmic, que sigui l'ESO, la prova d'accés, CAM. Període de presentació de sol·licituds per formació professional i arts plàstiques i disseny des del 2 al 8 de juny. Per ensenyaments esportius, la presentació de sol·licituds des del 2 al 17 de juny. I per arts escèniques, en aquest cas animació en si, seria el 3 de juny, s'acaba avui. Quan has de fer la preinscripció, encara que facin el cicle formatiu de grau mitjà al mateix centre on està cursant l'ESO. Què vol dir això? En el cas de batxillerat, si jo estic fent ESO i vull fer el batxillerat en el mateix centre, no fa falta fer preinscripció, però en el cas de cicles formatius de grau mitjà, sí. Sempre tinc de fer la preinscripció, encara que estigui en el mateix centre on estic cursant l'ESO. Una altra cosa també super important és que és una única sol·licitud amb totes les meves opcions per ordre de preferència. Però sí que puc fer dobles i triples preinscripcions si són estudis diferents. Què vol dir això? Que jo puc fer una única sol·licitud amb totes les meves opcions de formació professional, per exemple, cures auxiliars d'infermeria, atenció a persones en situació de dependència, i després puc fer una altra sol·licitud amb totes les meves opcions d'arts plàstiques i disseny, com per exemple el cicle d'assistència al producte gràfic imprès. Vinga, una altra cosa també que hem de tenir present abans de fer la preinscripció és que entrem per nota. En comparació amb altres estudis, aquí entrem per nota i per via d'accés. Segons les vies d'accés, i dins de cada via segons la qualificació mitjana. En el cas d'ESO tenim un 60% de places reservades. En el cas de PQPI, si tenim un PQPI, dels antics, és un 20% de places reservades i un altre 20% si vens a prova d'accés, camps o altres titulacions, com per exemple que fèiem un 8. Ja ho he recordat abans, soy pesada, ho sé, però hem de posar més d'una opció a la sol·licitud de preinscripció, no només posar una, sinó posar més. I sobretot també tenir present que moltes vegades en un mateix cicle i a un mateix institut pot tenir torn de matí i torn de tarda, i això significa que puc ocupar dues opcions. Anem a la sol·licitud de preinscripció. Vinga. Per fer la sol·licitud de preinscripció n'hi ha tres maneres. La sol·licitud electrònica, la sol·licitud amb suport informàtic i de forma presencial.
La sol·licitud electrònica. Per fer la sol·licitud electrònica, que després miraré més endavant, necessitaré un certificat digital, ja sigui un DNI o l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil és un servei d'identificació i signatura electrònica per fer tràmits administratius. El que fa és donar-te un codi, que és un sol d'un únic ús, que va al teu mòbil. Ho fiques i així pots fer el tràmit. I per aconseguir l'IDCAT mòbil necessites el DNI, la targeta d'identitat de l'estranger, el codi de barres de la targeta sanitària i el mòbil. I també necessitaré per fer la sol·licitud electrònica el número d'identificació de l'alumne. En aquest cas, si jo faig aquest tipus de sol·licitud, omplo totes les dades i no tinc que fer res més. No cal presentar cap còpia al centre, si no m'ho requereixen. Per la sol·licitud electrònica hem dit que necessitem l'IDCAT mòbil i el número d'identificació de l'alumne. Com aconseguim l'IDCAT mòbil? Per internet o de forma presencial a les oficines d'atenció a ciutadania. Però en aquest cas, en aquestes circumstàncies, s'ha de demanar cita prèvia. Si no es pot fer per internet, aquí teniu el link idcatmòbil.seu.cat. I el número d'identificador de l'alumne, com us he dit abans, serà per internet, a través de la pàgina del Departament d'Educació, o podeu preguntar al centre, o si no, qualsevol servei territorial, Conselleria d'Educació, qualsevol servei territorial del departament. Què necessitaré per fer la sol·licitud amb suport informàtic? Aquestes sol·licituds es troben a estudiar a Catalunya i necessitaré omplir totes les dades i un cop em generi el resguard de sol·licitud, ho tinc que enviar al centre en primera opció. Això sí que és superimportant. Ho tinc que enviar al centre en primera opció, amb el resguard i amb la documentació que em demanen. Normalment és el DNI, si soc menor d'edat, el DNI i el passaport, si soc menor d'edat, el del meu pare, llibre de família i les notes. En aquest cas sí que és important estar atents al correu electrònic, perquè tinc que rebre una confirmació del col·le. Normalment, en 1 o 2 dies, el col·le diu rebut, validat, ja està, correcte. Llavors ja estarà feta la sol·licitud de preinscripció. Si em lio, no puc, no tinc ordinador, una altra manera de fer-ho és de forma presencial, però en aquest cas hem de demanar cita prèvia al col·le en primera opció. Com fer el tràmit? Vinga, començarem aquí. Comencem. En el tràmit, què hem de fer? Primer de tot, em poso en el cercador i fico a Estudiar a Catalunya. Em sortirà la pàgina web del departament. Molt bé, veieu que dalt posa estudis, preinscripció, en unes pestanyetes. Cliquejo preinscripció i allà estaran tots els estudis. Formació professional de grau mitjà, les plàstiques i disseny de grau mitjà. Sobretot fixeu-vos bé, quin feu clic. En aquest cas jo faré formació professional. Tant en formació professional com en les plàstiques i disseny és el mateix. Em surt aquesta pàgina amb tota la informació. És molt important llegir aquesta informació. És a dir, quan tinc que fer la consulta de resultats, el calendari. En el cas del calendari, ho imprimiu, ho poseu a la nevera, ho poseu en un lloc on ho veieu per estar pendent de tot el procés. Un cop llegit tota la informació, cliquejo sol·licitud. En aquest cas, abans de presento la sol·licitud i em surt tot això d'aquí. Baixo una miqueta amb el ratolí i veig pas 1. Perfecte, me'n vaig a internet. En aquest cas veureu el que us he comentat abans, que hi ha sol·licitud electrònica i sol·licitud amb suport informàtic. Per tant, aquí sí o sí tinc que escollir una opció. Començarem per la sol·licitud amb suport informàtic. Llavors me'n vaig a BESI o Accede. En castellano pone acceder. I em sortirà el formulari. Abans del formulari surt una frase petitona, està a la pantalla en gris, una frase petitona que diu heu de tenir present de vigilar majúscules, minúscules, que el teu nom estigui correcte. Poses acceptar i et surt el formulari. En aquest formulari tindrem unes pestanyes, dades personals, dades acadèmiques, criteris de baremació i finalment la confirmació. Comencem per la primera pestanya, dades personals. Molt bé, aquí tinc que posar primer el meu DNI i el meu passaport, em posa tipus de document.
Si obrim la fletxeta, veureu DNI, què? O NIE, passaport, pum. Número de document, el meu número. L'identificador de l'alumne, recordeu, és aquell número, és aquell DNI del col·le. Sobretot, ho tenen aquelles persones que estan estudiant o han estat escolaritzats a partir del 2015. Si heu estudiat abans, potser no el teniu, no passa res, no el fiqueu. Però si el teniu, perquè sí que heu estat escolaritzats a partir del curs 2015-2016, llavors sí que ho trobarem. En qualsevol document del col·le o trucant. Nom. Poso el meu nom, els meus cognoms i omplo totes les dades personals. Recordeu que quan hi ha una lupa, hem de cliquejar la lupa i allà buscar la nacionalitat, el país de naixement. Després ens pregunten per les dades postals. En aquest cas, omplo si és un carrer, si és una avinguda, si és una plaça i totes les meves dades. Sobretot, veureu que en aquest apartat de dades personals hi ha un apartat de dades de contacte. És molt important posar un correu electrònic que sigui actiu i que l'aneu mirant, perquè allà us posaran tota la informació. Després de les de mare, pare o tutor, en el cas que sigueu menor d'edat. Si no sou menor d'edat, no fa falta. I observacions. En aquest apartat podeu posar tot el que sigui relevant o voleu destacar. Com per exemple, encara no tinc la nota de la prova d'accés o encara no, qualsevol coseta que voleu destacar, el tema d'homologacions, encara no tinc la nota mitjana. Ho destaqueu aquí. Molt bé, un cop completes les dades acadèmiques, les dades personals, me'n vaig a les dades acadèmiques, a la fletxeta que hi ha dalt, de color vermell. Dades acadèmiques. Si tot és correcte, passarà de pàgina. Si no és correcte, no passarà de pàgina i sortirà un avís de color vermell. Llavors, és molt important comprovar que tot estigui correcte, que el número de DNI sigui correcte, que els noms estiguin correctes, que el correu sigui el que mirareu, perquè si no, no us deixarà passar de pantalla. Un cop estigui tot bé, passeu a la següent pantalla, que són les dades acadèmiques. Aquí és on teniu complir totes les vostres opcions. Quan posa peticions, veureu ensenyament. Aquí us tornarà a indicar si voleu cicle formatiu de grau mitjà de formació professional o d'arts plàstiques i disseny. En aquest cas, hem dit que hem començat per FP, ficarem FP. Curs sol·licitant, si és primer o és segon. Si estic a l'ESO i ara vull fer un cicle formatiu, ficaré el número 1. I ara el centre i l'ensenyament. Com ho fem? Aquí tenim un exemple. En el meu cas, jo he ficat que vull el centre Salvador Seguí i que vull cures auxiliars d'infermeria. El règim sempre es diu, però el torn pot ser matí o pot ser tarda. En aquest cas he ficat de matí, però ara, com vull més opcions perquè tinc fins a 10 opcions, poso més, apreto el més i torno a omplir. Institut Salvador Seguí, cures auxiliars d'infermeria, règim diürn, tot tarda. Però és que vull més opcions. Doncs me'n vaig i fico un altre centre o fico un altre cicle. Tinc fins a 10 opcions. Vull dir, ompliu més d'una tenint en compte també la vostra nota. Perquè, per exemple, resulta que tinc una nota baixeta i vull un cicle formatiu que només públics. A Barcelona n'hi ha un. Ostres, doncs mirem també fora de Barcelona, Badalona, Santa Coloma, Hospitalet, però poseu més opcions. I, sobretot, penseu que aquesta sol·licitud és per públics i concertats. Els privats funcionen a part. Molt bé, continuem. En dades acadèmiques, ostres, em posa altres dades de sol·licitud. Tinc que complir si necessito algun tipus d'ajuda, de suport, si tinc algun tipus de necessitat educativa específica. Si és així, ho poso. Si no, no em sol·licita. Alta capacitat, si tinc altes capacitats o no. Altes capacitats, superioritat, algun talent especial. Llengües. En aquest apartat de llengües que entenc, sempre surt el català. Però obriu la pestanyeta perquè després posa català i castellà. Si enteneu les dues llengües, poseu català i castellà. I si esteu actualment en un centre, poseu les seves dades. Si no, no les poseu i continuem. Clicagem
I ja ens anem a criteris de barem per FP. Molt bé. Aquí, els criteris de baremació per poder entrar en un cicle formatiu és la via i la nota. Per tant, posaré amb quina via d'accés. Què he fet? L'ESO? He fet un PQPI o he fet una prova d'accés? Vale? En aquest cas, he posat l'ESO. I la nota? Quina nota tinc? I la poso també. Criteris generals en aquest cas no hi ha i criteris complementaris tampoc, perquè el més important és la via i la nota. En el cas de les plàstiques i disseny és exactament el mateix formulari. El que passa que hi ha una petita diferència. Vale? O sigui que estem fent les dues sol·licituds. Estic explicant la FP, però és el mateix per a les plàstiques. L'única diferència entre dades per accés i baremació, aquí sí que tinc de posar si he fet la part comuna i la part específica de la prova d'accés, o si tinc l'ESO, només he fet la part específica i ficar que he fet la part específica o que estic exempt de fer aquesta prova. I la nota d'accés de la prova. És l'única diferència, que a més és molt semblant. Un cop ho tingui tot omplert, he seguit els passos, molt bé, comprovo que tot estigui correcte, que he picat, sé que soy pisada, no sé, que he picat les opcions correctes, més una opció, tenint en compte la meva nota, tenint en compte tots els centres que tenen cicles que m'interessen, he picat més una opció. Muy bien, estoy de acuerdo, perfecte. Pues poso confirmar, confirmo i envio. En el moment que envio, se'ns genera un resguard. Aquest resguard de sol·licitud, que també se m'envia al meu correu electrònic que he posat, és el que tinc que guardar. I aquest, juntament amb la documentació que em demanen, que normalment és DNI, si ets menor d'edat, el DNI del pare, mare o tutor, llibre de família i la nota, ho envio per correu electrònic al primer centre que jo he posat. En aquest cas, hem dit Salvador Seguí. Ho poso a Salvador Seguí i envio un correu amb tota la documentació. Tinc d'esperar a que m'arribi confirmació. Un cop m'arriba confirmació, la sol·licitud de preinscripció ja estarà feta. I ara només tinc que seguir el calendari per veure quan surten les llistes, si hi ha algun tipus de reclamació, si crec que és correcte o no és correcte, per finalment matricular-me. Molt bé. Resulta que jo ho tinc tot, i vull fer la sol·licitud electrònica, perquè tinc habilitat mòbil, perquè tinc el número d'identificació de l'alumne, llavors me'n vaig a l'apartat sol·licitud electrònica. En aquest moment, quan jo cliqueixo, em sortirà aquesta pantalla. Jo accedeixo amb l'IDCAT mòbil. En aquest cas, jo poso el meu DNI i el meu número i em donaran, m'arribarà al correu, al mòbil, un codi que tinc que posar aquí. I un cop ho hagi posat, perfecte, ja em surt, moltes de les dades que hem vist abans, dades personals, ja estan totes posades. El que sí que és molt important comprovar que aquestes dades estan correctes, perquè moltes vegades potser és una direcció que ara ja no correspon, o ja no visc allà, o hi ha alguna errada. Llavors comprovo que totes les dades que ja se m'han posat automàticament estan correctes. Omplo les dades acadèmiques, els criteris de baremació i passa exactament el mateix. Confirmo i envio. Però en aquest cas ja no tinc que enviar cap documentació si no m'ho requereixen. Fins aquí la preinscripció a cicles de formació professional i d'arts plàstiques i disseny, que les puc fer de dues maneres, en realitat de tres, o si vull per internet, de manera electrònica o de manera amb suport informàtic, i si no, de manera presencial. Recordeu, de manera presencial és demanar dia i hora, d'acord? I totes les mesures de seguretat. Molt bé, resulta que no, que jo vull fer futbol, o vull fer bàsquet, o vull salvament i socorrisme. Llavors tinc que fer les preinscripcions a ensenyaments esportius. Com la faré? De la mateixa manera, cercador, Estudia Catalunya, apartat de preinscripció, i em sortiran tots els estudis. En aquest cas, busco ensenyaments esportius. Me'n vaig a ensenyaments esportius. Aquí també em posa per internet i de forma presencial. Però per internet, quan ja vaig a DESI, ja em surt directament aquest formulari. Tinc que omplir el formulari igual, amb les dades, amb els cognoms, amb tipus de guia, totes les dades personals
però en el cas de les peticions, és a dir, en el cas de les opcions, n'hi ha 4. Vale? Tinc que posar el codi, el nom, l'especialitat i el cicle que vull. Una altra cosa important és que en els criteris generals de gravació et demanen si estàs dintre de l'àrea d'influència. L'àrea d'influència, en el cas d'ensenyaments esportius, és tota Catalunya. Per tant, si esteu a Catalunya, poseu que sí, que esteu dintre de l'àrea de proximitat. I ja estaria. Un cop he fet tota la sol·licitud en el cas d'esportius, ho envio al primer centre amb tota la documentació que em demanen. I en el cas de prescripcions a arts escèniques, és una miqueta semblant. És descarregar la sol·licitud, omplir-la, que aquesta sol·licitud també serveix per la inscripció a les proves específiques, l'omplo i l'envio per correu al centre demanat en primera opció. Bueno, en aquest cas, el que hi ha aquí a Catalunya. Recordeu que animació en circ és un títol propi. I juntament amb el casual presento tota la documentació. En foto escanejada. Perdoneu. Sí? Molt bé. Jo ja he fet la sol·licitud, però clar, tinc que continuar, no s'acaba aquí, tinc que veure això, consultar els resultats. Per tant, a la mateixa pàgina de preinscripció hi ha un apartat de consulta de resultats. En el moment que toqui, allà sortirà tota la informació. D'acord? La publicació de llistes provisionals, el període de reclamacions, la llista definitiva i on m'ha tocat i quan tinc que matricular-me. Per tant, molt important el calendari, tenir-ho tot present. No és complicat, però igualment, si teniu dubtes, si teniu problemes, si veieu que no, ostres, que envio, que no sé, què és l'identitat mòbil, què? Vale, perquè jo he anat molt ràpid en aquest tutorial. Llavors, no us preocupeu, hi ha serveis de suport al Departament de Joventut, vale? Té el CAC, que som nosaltres, després estan els punts d'informació juvenils, els punts Infojove, de tota la ciutat de Barcelona, us donaran suport, i els punts GIPS també. Per tant, si no, també recordeu, el vostre tutor, l'orientador del centre, el consorci, però teniu molts serveis que us poden donar un cop de mà. Així que, sobretot, pregunteu si teniu dubtes. Així que, bueno, per la meva part ja està. Que tingueu molta sort i endavant. Ens veiem a la propera. Adeu!